tardes, bona tarda a tothom. Farem una valoració de la, sobretot del ple que tenim aquesta setmana i de l'actualitat política a Catalunya. Parlant lògicament d'aquest ple, hem de recordar la nostra posició davant de l'esmena a la totalitat presentada als pressupostos. Bàsicament, jo crec que Ciutadans podria resumir la seva esmena dient que la Catalunya social que s'omple la boca de dir el tripartit és una farsa, no existeix en aquests pressupostos, que les partides pressupostàries que suposadament són socials creixen per sota la mitjana, com és educació i salut, que fins i tot les conselleries tenen opinions contradictòries d'aquests pressupostos, com la pròpia opinió de la consellera Geli respecte a la insatisfacció d'aquests pressupostos en salut. Tenim índexs d'educació que ens indiquen, des del nostre punt de vista, que si s'ha d'incrementar un 6,7% el pressupost, precisament on s'ha de posar els ous a la cistella és precisament l'educació, perquè tenim ara mateix un índex educatiu, tant l'informe Bofill com el PISA, doncs el més baix dels últims anys a Catalunya, el pitjor, la pitjor valoració, i en canvi veiem com l'increment no supera el 3,5%. Això què vol dir? Que si creixem un 6,7% i en canvi només invertim un 3,5% més, estem invertint per sota la mitjana en temes tan importants com aquests. Després, per altra banda, també Ciutadans vol afrontar aquest debat amb dades concretes demostrant doncs, que en els camps on s'ha de donar prioritat el tripartit no és capaç de donar-hi una prioritat absoluta, i en altres camps on hauria de ser absolutament secundari o terciari, en canvi doncs, manté unes partides pressupostàries que des del nostre punt de vista demostra la incapacitat d'aquest govern de poder afrontar una crisi econòmica amb capacitat de descriure, o millor dit, de marcar què és important i què no és important. Per tant, en definitiva, resumint la nostra posició respecte als pressupostos, creiem que el govern s'ha definit clarament a les seves prioritats, o millor dit, també, tant s'ha definit com ha deixat altres prioritats en segon terme. No? Per tant, jo crec que aquests són uns pressupostos d'etiqueta, buits, o millor dit, no es contrarresta l'etiqueta amb el que hi ha dintre del bulto, amb el que hi ha dintre del paquet, i per tant nosaltres no podem votar a favor d'uns pressupostos que són de cara a la galeria i en canvi no són capaços de prioritzar allò que per nosaltres hauria de ser l'essencial en plena crisi econòmica. Dit això, també hem de posicionar-nos davant d'altres lleis. Lògicament entra demà una llei que no és una llei qualsevol, que és una llei fruit d'un pacte. Des del nostre punt de vista, creiem que hi ha un pacte entre Convergència i Unió i el tripartit d'accelerar totes aquelles lleis que puguin ser declarades inconstitucional per la sentència de l'Estatut. És a dir, la llei del síndic de Greuges, que pràcticament tanca la porta a qualsevol reclamació davant del Defensor del Pueblo, que ja vam comentar la setmana passada, la llei del Consell de Garanties Estatutàries intentant fer vinculant un informe d'aquest Consell sobre el que fa l'Assemblea Parlamentària, sobre el que fa el Parlament, són dos clars exemples de qüestions clarament inconstitucionals que sembla ser que de cop i volta teníem la ponència parada, com la del Consell de Garanties Estatutàries, i en poca cosa més de 3 setmanes se'ns fica al ple amb urgències, accelerant tots els procediments interns del Parlament, accelerant totes les pròrrogues, per tant, en definitiva, amb un clar acord entre govern i Convergència i Unió de que s'aprovi una llei que saben clarament que és inconstitucional, com és el de Garanties Estatutàries. És impossible que un organisme que era consultiu o que ha de tenir una força consultiva es converteixi a ser un organisme que controla o que li marca al Parlament de Catalunya el que és o el que no és estatutari o el que és i no és constitucional. Això és una funció que només pot fer a posteriori el Tribunal Constitucional i, per tant, és un organisme que no pot ser aprovat en aquests termes. És clarament anticonstitucional amb l'article 152 de la Constitució. Per tant, nosaltres votarem en contra, bàsicament perquè considerem que és inconstitucional i que forma part d'un pacte d'acceleració. Nosaltres som contraris a aquesta posició. Creiem que el que s'ha de fer és tenir sentit comú, no accelerar aquells processos que poden ser traumàtics a l'hora de tirar-los enrere, i jo crec que aquest tripartit i Convergència volen fer clarament un pols amb la sentència al Constitucional. Creiem que tot està aquí darrere, tot això està darrere de la sentència i s'esperen una línia possible amb aquesta sentència i s'estan ja doncs, preparant les armes, diguéssim, polítiques per poder dir que aquesta sentència anul·la no sé quantes lleis, anul·la no sé quants òrgans i que, per tant, això voldran vestir-ho, lògicament, d'un gran declive pels organismes i per la ciutadania de Catalunya. És evident que si no es tiressin endavant no passaria res, no crec que cap ciutadà de Catalunya estigui molt preocupat perquè s'aprovi avui o d'aquí 2 mesos el Consell de Garanties Estatutàries o la llei del síndic de Greuges quan ja tenim drets, en aquest cas, concedits davant del síndic de Greuges o davant del Consell Consultiu.
Per altra banda, també, demà crec que parlem d'una llei molt important d'aquesta legislatura, una llei on, lògicament, no és casualitat que hi hagin convocada una vaga el proper dijous de tota la comunitat educativa, una llei on, lògicament, també es va convocar una manifestació per la qüestió lingüística amb aquelles 8.000 persones davant, lògicament, d'aquesta política de prohibir que hi hagi més d'una llengua vehicular. Això és el que consolida aquesta llei. Per tant, no ens sembla bé perquè el nostre model en aquest camp és el de les tres llengües vehiculars, català, anglès i castellà, i aquesta llei el que vol fer és que només n'hi hagi una. Per tant, anem enrere com els crancs amb aquesta llei i en comptes de mirar cap al futur de Catalunya, dels ciutadans de Catalunya que puguin treballar a tot arreu, que puguin estar formats amb totes les capacitats lingüístiques, que puguin viure amb normalitat el que vivim al carrer, doncs estem tancant les portes únicament per tenir un projecte polític darrere, utilitzar l'educació com a projecte polític. Per tant, ni ens agrada la política respecte a la comunitat educativa, no ens agrada aquesta pseudoprivatització que vol fer el tripartit, donant-li autonomia als directors de centre, nomenant els directors de centre, no primant la capacitat i el mèrit dels professors, sinó l'amiguisme que puguin tenir els directors de centre a l'hora de nomenar el seu professorat. Per tant, és una política que trenca amb la filosofia de l'educació pública de mèrit i d'oposició i anem cap a una posició clarament de gestió pura i dura, on no hi ha realment una feina global de la conselleria ni una feina global a nivell d'Estat, sinó que tindrem un model, amb aquesta LEC, si s'aprova, un model clarament descentralitzat des del punt de vista de la gestió, però també descentralitzat des del punt de vista del control, de la qualitat, del professorat. Per tant, no és cap casualitat que el proper dijous hi hagi una vaga a la que Ciutadans s'hi suma, a la que hi serem presents, i a més, lògicament també entre el nostre militant i el nostre simpatitzant hi ha un professorat i una part important de professorat que està d'acord amb aquesta protesta i ens hi sumem des de la sectorial d'educació. I hem de dir una cosa, que jo crec que aquest tripartit està fent una cosa que no s'havia vist mai a la vida, no? Que és un tripartit que és capaç de governar, d'enfrontar la gent, de posar-se en contra de la comunitat educativa o a la universitària o als treballadors i anar al capdavant d'una manifestació o anar al capdavant d'una reivindicació. Això jo crec que no té precedents. És a dir, el que vam veure l'altre dia, per exemple, a la manifestació a la que Ciutadans va assistir-hi, que era la de, per la feina, per l'ocupació i la indústria, vam veure al capdavant de la manifestació els senyors del PSC, els que estan governant a Madrid, els que no han fet res per la política industrial de Catalunya, els que estan governant a Catalunya, i els veiem al capdavant d'una manifestació suposadament contra el que fa el govern o contra la política dels ERO que tenim a Catalunya. Vull dir, això no té precedents. Però és que Iniciativa està fent una tasca aquí davant de la llei d'educació dient que ells volen defensar els interessos de la comunitat educativa i estan governant. És a dir, ells estan al govern, treuen un projecte de llei que no agrada i diuen que volen fer esmenes a una llei que han tret ells mateixos. Jo crec que això és una esquizofrènia política per intentar justificar la posició des de dintre i des de fora del govern. Escolti'm, si s'està governant, es governa. I si està a l'oposició i vostè vol mantenir una altra posició, sortir del govern. El que no pot fer és tirar endavant una llei i anar a la manifestació o anar al capdavant suposadament de defensar els drets de no sé qui. Això és impossible, és inviable i estem acostumats, jo crec que ens hem acostumat a Catalunya a veure aquesta esquizofrènia política del tripartit d'anar al capdavant de les manifestacions de la MAT, d'anar al capdavant de les manifestacions per la indústria i la feina i a l'ocupació i anar al capdavant de les reivindicacions dels estudiants o dels col·lectius del professorat i en canvi està governant. Jo crec que això és inviable, és una demostració de que no hi ha una política clara dels tres partits que formen part del govern i nosaltres, evidentment, volem denunciar-ho. O sigui, i ho explicarem, i ho explicarem també en el camp dels pressupostos, perquè tenim una baralla, una pica baralla interna que hi ha hagut dintre del tripartit a la lluita de qui incrementa més o menys els seus pressupostos. I veiem consellers que fan declaracions dient que no estan d'acord amb el seu pressupost. Escolti'm, doncs digui-ho dintre del govern. El que no pot ser és que després externalitzin el debat pressupostari o a la premsa els problemes que vostès no solucionen a dintre, no? Per tant, des del nostre punt de vista no té precedents encapçalar manifestacions contra el govern i estar dintre del govern. Jo crec que això és inviable i això és el que està fent aquest govern. Parlant d'un altre tema, hem de comentar també una valoració que afecta jo diria ja a tota, estaríem parlant d'una cosa més genèrica fins i tot, no només d'aquest debat, sinó que ha sigut una resolució que hem conegut aquesta setmana passada i que afecta doncs, a tot l'espai mediàtic, a tota la llibertat d'expressió a Catalunya, unes decisions que s'han pres des del Consell Audiovisual de Catalunya que lògicament han anat encaminades amb el que el senyor Benach ahir definia a la seva intervenció, no?
un espai propi de Catalunya per mitjans de comunicació, un espai on no tinguin preeminència ni participació els mitjans de tot l'Estat o els mitjans europeus, com ell deia, un espai català on els mitjans de comunicació que tenen presència a tot l'Estat, els mitjans de comunicació nacionals, tinguin menys presència cada cop. I és evident perquè a l'hora de veure les concessions que ha fet el CAC ha intentat deixar fora, i ha deixat fora, i fins i tot li ha retirat llicències a alguns mitjans de comunicació nacionals que han tingut el defecte de criticar els excessos pressupostaris i de la Generalitat i del seu govern, i d'altres que són mitjans nacionals i que en canvi han vist reduïda la seva demanda davant d'altres mitjans, doncs que jo crec que fins i tot no seran capaços de portar endavant ni de gestionar totes les llicències que, i les concessions que han tingut. Vull dir, hi ha mitjans de comunicació que han rebut moltíssimes concessions que un es pregunta per la seva audiència i per la seva capacitat de gestió com seran capaços de tenir totes aquestes concessions. O és que potser se li donen perquè els lloguin i sigui una mena de subvenció encoberta. Per tant, jo crec que no podem seguir permetent això. El CAC és un organisme que té set personatges, persones amb carnet de partit, set persones nomenades que han deixat el seu escó, que han deixat l'alcaldia, que han deixat la regidoria del seu partit per anar-se'n a un organisme suposadament independent, en un organisme de 10 persones, 7 són persones que tenen carnet polític o l'han tingut fins a entrar al CAC. Això no pot ser vestit d'un organisme independent. El CAC li està fent la feina bruta al tripartit, la feina que abans feia el govern a l'hora de concedir o no concessions, en aquest cas a l'FM, doncs ara ha passat a ser lògicament una feina suposadament independent, però que ja veiem que independent té poc, no? Per tant, nosaltres volem denunciar això, per això hem convocat una protesta el dissabte 22, perquè creiem que aquesta no és la fórmula de treballar, perquè creiem que els ciutadans tenen dret a ser informats de tots els mitjans de comunicació, no només dels que els agradi el govern o dels que els agradi el govern o Convergència i Unió, i per tant nosaltres creiem que a Catalunya lògicament li estem fent un flac favor a Catalunya i a tota la seva ciutadania si intentem tancar o tapar-li la boca a aquells que diuen coses que no ens agrada o aquells que denoten que simplement amb la seva presència Catalunya forma part d'un espai comunicatiu de tot l'Estat, que és lo lògic. Per tant, com a qualsevol altra comunitat autònoma tenim dret a que els ciutadans estiguin informats i no podem tancar les portes i tancar mecanismes per intentar expulsar des del punt de vista mediàtic a tots aquells que no tenen la mateixa visió, com diu el senyor Benach, d'aquest espai comunicatiu o d'aquest espai de nació sense estat, en paraules que ell mateix deia. Per tant, jo el que els diria als governants de Catalunya i a tots els membres d'organismes que estan dirigits políticament és que respectin a la ciutadania de Catalunya, que no ens prenguin el pèl i que, per tant, com a mínim hi ha un grup parlamentari en aquesta cambra que no està d'acord amb col·laborar, perquè mai ho hem fet, en aquesta dinàmica. Nosaltres mai hem votat a favor de cap nomenament del CAC, perquè creiem que és un organisme que està viciat d'entrada, perquè, torno a dir, haurien de ser organismes independents en tot cas, organismes on no hi haguessin polítics, on hi haguessin periodistes, on hi haguessin jutges, on hi haguessin personatges que donessin independència, com es fa en altres països europeus, i no crear un organisme clarament polític marcat per la designació dels partits polítics. Els partits polítics estan arribant massa lluny i en aquest cas, des del govern i des de Convergència i Unió, amb silencis o amb accions, s'ha dut a terme aquesta situació de tancament fins i tot d'emissores que funcionaven, que tenien audiència i que treballaven amb normalitat des de Catalunya. Per tant, nosaltres el proper dia 22, torno a repetir, a les 12 del matí, farem una protesta convocant a la gent del nostre partit i a tots els ciutadans que vulguin sumar-se, ja no en favor o a contra de cap partit ni a favor o a contra de cap mitjà de comunicació, sinó sobretot per aquesta llibertat d'expressió i perquè es permeti la pluralitat política i mediàtica, que és el que garanteix també la democràcia a Catalunya. Per tant, si tenen alguna pregunta en referència a les qüestions que hem comentat, doncs estarem encantats de respondre'ls. Doncs bé, no sé si suport o abstenció, em consta que era una abstenció, però en qualsevol cas, jo el primer que vull posar sobre la taula és la seva pregunta, si em permet, denota justament el que estic denunciant, és que dic que estem donats tots per fets, jo també, que estan designats i per tant responen als partits que l'han designat. És a dir, si donem per entès que el que va designar el Partit Popular ha de fer i dir el que diu el Partit Popular, ja no estem parlant d'un organisme independent. Per tant, assumint el que vostè diu, perquè és el que tothom sap, la veritat és que si realment és així, home, em sembla bastant greu que després el Partit Popular vagi dient coses i en canvi les persones que té designades suposadament diguin el contrari, no? Jo en aquest cas sí que he de dir que realment, torno a dir, el problema aquí darrere
és que no hauria d'haver-hi una persona designada per dir el que diu un partit. En el moment que fem això, estem trencant la independència de qualsevol òrgan, no només del CAC. Per tant, si no només és això, sinó que tenim 7 persones amb carnet de partit, és impossible garantir aquesta independència. És a més, fins i tot que ho fossin, que no és el cas, perquè no ho han sigut, fins i tot que haguessin sigut independents, sempre es qüestionarà un organisme que siguin que un senyor deixi de ser diputat i company d'escó, com hem vist en aquests nomenaments, et despedeixes del company d'escó i se'n va al CAC. I se'n va, a més, tot sigui dit, a cobrar més que el president del govern d'Espanya, perquè se'n van a cobrar 130.000 euros cada mes. No? Per tant, home, una mica, hauríem d'anar una mica amb cura també amb aquestes coses. En aquest cas és anecdòtic, que no hauria de ser-ho, perquè vull dir, el CAC té un pressupost de quasi 10 milions d'euros cada any, que no és qualsevol cosa, però home, hauríem d'anar amb cura també de crear organismes, de massificar aquest tipus d'organismes, d'intentar doncs, retallar una miqueta pressupostàriament, i en aquest, per exemple, pressupost de 2009, el CAC doncs, té 9.600.000 euros de pressupost, gens curtet el pressupost per aquest òrgan. No? Per tant, jo crec que home, tenir òrgans polítics per donar premis o per treure de les escons a gent i col·locar-la en un organisme i després, a cop de telèfon, anar decidint i anar trucant perquè faci una cosa o una altra, jo crec que no és seriós i, a més, és qüestió de que ens traiem les caretes, de que millor que el govern decideixi a qui li doni o no li doni llicències i tothom sàpiga que és el govern i no ens posi parapetos o pantalles al davant, a més, que ens costen molts diners. Per tant, jo no sóc partidari d'organismes de ficció, sinó d'organismes reals. I si algun dia es vol fer un CAC, torno a dir independent, com a Suècia o altres països que tenen periodistes, gent del sector, fins i tot gent de la justícia, que vulgui fer realment un organisme independent, allà hi serem. Ara, organismes d'aquest tipus, amb nosaltres que no hi comptin. Desconeixo la proposta en concret, però el que sí que li puc dir és que en qüestions d'aquest tipus, i crec que és un gest també de regeneració democràtica que volem fer, ja li avanço que jo com a portaveu del grup, en aquest cas, donaré llibertat de vot i crec que va dir llibertat de vot dels membres d'un grup parlamentari. És a dir, jo crec que són qüestions, des del meu punt de vista i al nostre parer, amb una clara vocació i una clara visió també personal d'aquest tema. Jo sincerament penso que els organismes i els ents institucionals no estan tant per dir si són antitaurins o protaurins, jo penso que els organismes estan simplement per servir als ciutadans i en aquest cas jo crec que les declaracions d'intencions d'aquest tipus haurien d'anar amb molta cura i sempre tenint en compte doncs, que ens estem ficant en camps que toca moltes vegades al camp personal. No? Per tant, jo en aquest cas, torno a dir, sense tenir una posició clara ni conèixer la proposta en concret ni en quins termes està feta, però sí que dic d'entrada que la nostra visió de la política és que en casos d'aquests casos determinats on la part personal té un component important, la part moral té un component important, jo crec que aquí lo lògic, i jo ja avanço almenys la posició que m'agradaria defensar dintre del meu grup parlamentari, és donar una llibertat de vot que crec que és el que s'hauria de fer moltes vegades. Molt bé, doncs si no tenen cap altra pregunta, doncs gràcies i bona tarda.